I avui a l'entrevista de la primera columna ens acompanya el conseller de Salut, Manel Balcells. Molt bon dia. Què tal? Molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per vindre. Un plaer. Avui ha visitat les Terres de l'Ebre per presentar en posta les experiències territorials de l'Agència Integrada de Salut i Social que s'estan fent al territori. Què li ha semblat? Jo diria que més que això. Hem vingut a presentar l'inici del desplegament del que és l'atenció integrada integral i iniciem per aquest territori, per Amposta, perquè és una de les 7 territoris que hem triat de tot el país, que hi ha experiències suficients com per consolidar que aquest desplegament pugui ser efectiu. És a dir, avui de fet iniciem de forma efectiva el desplegament del que serà en un futur l'atenció integrada integral, que estarà governada per l'agència que s'està desenvolupant en fase de llei. Però en els territoris, en aquests 7 territoris que s'han determinat, ja comença. I per tant, avui ja comença de forma efectiva el desplegament d'aquesta atenció integrada integral. Això què significa? Com es tradueix en el dia a dia del funcionament? Sí, això és interessant perquè a vegades costa d'entendre una mica què vol dir això, no? A la pràctica, i ho hem vist avui en una de les experiències que es porten a terme a Amposta des del 2014, és que el sistema de salut i el sistema social es parlen, es coordinen, s'integren i milloren l'atenció a les persones, per exemple, amb l'atenció domiciliària. De manera que una de les experiències que ens han portat a que Amposta sigui un lloc de referència és que des de l'atenció primària de salut i des de l'atenció primària de serveis socials ja fa temps han desenvolupat una app que permet que els professionals amb un sistema informàtic, diguéssim, i amb una app es comuniquin entre ells, comparteixin propostes, comparteixin idees i comparteixin en certa manera historial clínic tant des de salut com des de la part social, que permet una millor eficiència, una millor coordinació i una relació entre iguals amb tots els professionals que tenen a les persones al seu domicili, no? Per tant, és una major eficiència, una major coordinació i una manera de treballar que ens sembla com molt interessant, molt eficient, i per això li donem impuls i pot ser també un exemple pel conjunt de tot el territori. Es pot aplicar aquesta manera de treballar també a altres departaments? Aquesta coordinació s'hauria de potenciar amb altres departaments com, per exemple, ensenyament, per evitar casos com els de Sallent o la Ràpita, casos en què la salut mental també pot provocar que tinguéssim casos d'adolescents que intenten suïcidar-se. Jo crec que parlem de coses diferents. El que hem vingut a presentar i a plantejar és una coordinació entre els serveis sanitaris i socials amb una integració de serveis al voltant de les persones amb necessitats en aquest sentit, entre la frontera difusa que hi ha entre el que és sociosanitari i social. Aquestes altres problemàtiques tenen altres abordatges i no tenen res a veure amb el que hem plantejat avui. Sí, clar. I per tant la coordinació en general ha de ser bona en tots els departaments, no? Però amb aquesta frontera difusa entre el que és sociosanitari i social, no només hi ha d'haver-hi comunicació, hi ha d'haver-hi integració. És a dir, si una persona gran que té alguna patologia, la seva necessitat és que algú l'ajudi en el menjar, o a llitar-se, o a aixecar-se, o a les seves necessitats casolanes, això què és, sociosanitari o és social? Doncs és aquí on estem parlant i és aquí on, evidentment, les competències entre el Departament de Salut i els de Drets Socials s'han de posar d'acord, també amb els ajuntaments, perquè moltes competències són dels ajuntaments, perquè donar resposta a aquestes necessitats. Estem parlant d'això. Molt bé, parlem d'altres qüestions. Evidentment li he de preguntar per l'inici de les obres d'ampliació de l'Hospital de Tortosa a Verge de la Cinta. Estem pendents de quan podran començar aquests treballs. Sí, de fet, com vostès saben, això ja està pressupostat i està licitat i està a punt de començar. Les obres d'ampliació. Les obres d'ampliació és un impàs per al nou hospital de referència, que aquest és el tema important i de veritat.
Les obres d'ampliació són necessàries per donar resposta en aquest entretant i són molt importants i tenen un pressupost gran i són necessàries. Però no ens despistem. El que anem és al nou hospital de referència de Terres de l'Ebre, en el qual ja està decidit, hi ha un pressupost pel seu pla funcional, aquest pressupost està en la línia pressupostària del CatSalut i que es desenvoluparà, i això serà una realitat. I per tant, aquesta és la notícia de veritat. L'altre és una ampliació, és una millora, és necessari, però evidentment l'aposta és pel nou hospital de referència, el nou hospital de Terres de l'Ebre, que ja tenim els diners necessaris aquest any per fer el seu projecte. Li torno a preguntar per les obres. Està clar que puguen fer-se. Hi ha el tema de l'afectació sobre la muralla, sobre el patrimoni del recinte emmurallat de Tortosa. Li preocupa que patrimoni digui que no es poden iniciar les obres per aquesta afectació? Home, tots els impediments que poden, sempre han de preocupar, però tot està seguint el seu procés normal i està previst en fi, si hi ha qualsevol troballa que es pugui solucionar, com en tantes obres es fan, on hi ha hagut restes romanes i de tot tipus, no? Les obres es faran, les obres es començaran, les obres són necessàries, no? I ho dic també perquè em vaig reunir amb la plataforma, i tenien... Bueno, a ells els agradaria que no es fessin aquestes obres perquè diuen poden comprometre que es faci un futur hospital. Jo els hi vaig dir, i repeteixo avui a tota l'opinió pública, que el nou hospital es farà, però en l'entretant hem de garantir que els quiròfans estiguin en condicions, que les consultes externes estiguin en condicions, que es pugui treballar en condicions en aquest període. I per tant, aquestes obres no resten del nou hospital. Per tant, aquestes obres es faran, estan licitades, estan pressupostades, són necessàries per garantir la qualitat assistencial del que s'està fent i en cap cas eliminen que hi hagi un nou hospital. El nou hospital està en marxa el pla funcional, tenim 500.000 d'euros per al projecte i això segueix. Per tant, crec que és important de dir-ho de forma clara i de forma contundent. Estem pel nou hospital, però també estem per les obres, perquè són necessàries en aquest moment per garantir la qualitat assistencial dels pacients que estan atesos allà, que és una responsabilitat nostra. El nou hospital serà universitari? I tant. Ha de ser universitari. I estem amb els passos perquè així sigui, i tenim temps perquè així sigui. És important que els hospitals siguin universitaris. És important que els hospitals tinguin docència, no només de pregrau, que és un hospital universitari, sinó com ara també que tinguin residents i residentes. I és important que els hospitals tinguin recerca, que tinguin tot aquest nivell de qualitat que ens ha de permetre aleshores ser l'hospital de referència. Hospital universitari de tercer nivell, amb capacitat d'atraure talent, amb els recursos necessaris per donar la resposta coordinada amb els altres hospitals de la zona. És a dir, no oblidem que el que estem plantejant és una xarxa a tot Terres de l'Ebre, en el qual hi juguen també a l'Hospital d'Amposta, a l'Hospital de Móra d'Ebre. I perquè això passi, aquests hospitals també han de funcionar. I perquè això passi, la primària ha de funcionar. Per tant, hem de fer inversions també a la primària, tenim inversions previstes en diversos CAPs, i sobretot hem de saber treballar amb equip. I en aquest sentit, també val la pena dir, i val la pena dir-ho avui aquí, de que l'Hospital d'Amposta i de Móra d'Ebre incrementaran en un 30% la seva activitat per poder donar resposta a les llistes d'espera que en aquest moment hi ha. Això ja és un fet, això ja es produeix. I això vol dir un increment pressupostari, un increment d'activitat, tant a l'Hospital d'Amposta com a Móra d'Ebre, perquè puguem millorar aquestes llistes d'espera que en aquests moments hi ha. I alhora es comencen a iniciar també uns serveis coordinats, integrats, d'atenció amb diverses patologies i amb diverses especialitats per poder donar resposta també a aquesta manca de professionals que tenim, no només aquí, sinó que té en general a tot el país, i que aquests serveis integrats, atenció integrada, que donen servei a diversos llocs de forma concentrada, pot ser i és una bona resposta per a aquesta manca de professionals.
Tornant al tema dels estudis de medicina, que en part també han de servir per generar aquesta cantera de professionals, creu que hi haurà estudis de medicina en este mentrestant, un cop s'hagin fet les obres d'ampliació del verge de la Cinta? Això no depèn exactament del Departament de Salut, sinó que depèn també del Departament d'Universitats, com vostè sap. Nosaltres des del Departament de Salut estem en aquesta línia i això evidentment és una decisió que s'ha de compartir i que és bàsicament del Departament d'Universitats i de cada una de les universitats. Nosaltres estem afavorint que això passi, no? I per tant, si acaba passant, segurament haurà estat per la voluntat no només nostra i meva com a conseller, sinó també del conseller Nadal, també de la Universitat Rovira Virgili, etc. Molt bé. Parlava també de la necessitat de millorar l'atenció primària. Estem pendents també de diferents obres de reforma, ampliació, fins i tot de construcció de nous consultoris aquí a Terres de l'Ebre. Per exemple, el consultori de Jesús, no? Sí, sí, sí. Jo tinc aquí el llistat perquè tampoc em voldria equivocar, no?, de quins són els consultoris i quins són els... El consultori local de Jesús, en les properes setmanes sortirà l'anunci de licitació de l'obra. Està previst 1,6 milions d'euros. L'ampliació del cap de l'Ametlla de Mar i Roquetes, ja hi ha publicada la licitació de l'obra per ampliar el cap de l'Ametlla, 2,3 milions d'euros, i el de Roquetes, 3 milions d'euros, i que estiguin en funcionament durant el 2024. El nou cap de Móra d'Ebre, un nou edifici, en el moment en què l'Ajuntament cedeixi els terrenys i ho posem en marxa. El nou cap de Flix, pendent de que l'Ajuntament cedeixi els terrenys i... Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí. Déu-n'hi-do. Molt bé. Moltes gràcies, conseller Balcells, per vindre avui a la primera columna Canal 21 i fins la propera. Que vagi molt bé. Molt bé, a vostès. Moltes gràcies.